Palau del Lloctinent. Llindar amb la divisa Paine pur joie. Llindar d'una finestra oberta en un mur de l'antic Palau Major amb la llegenda Paine pur joie. Divisa cavalleresca que identifica el condestable Pere de Portugal, 1429, Granollers, 1466, que fou proclamat rei d'Aragó i comte de Barcelona en octubre de 1463, durant l'alçament contra el rei legítim Joan II, 1458-1479. Governà entre 1463 i 1466, en un context de creixent enemistat amb les institucions del Principat de Catalunya. Tothom creia que el dissortat Pere de Portugal estava adornat amb les virtuts pròpies dels cavallers i herois populars, però la seva valentia, gràcia i sensibilitat, exquisida per la música, els llibres i el culte per les coses velles, no resolgueren ni les animadversions amb la Generalitat i el Consell Català, ni l'apropament a Aragó, València i Sicília, que s'havien postulat a favor de Joan II. La fatalitat o la roda de la fortuna d'aquest món l'atrapà molt jove. Les adversitats i turments s'obriren pas al gaudi i al goig de la vida, l'alegria pel dolor o Paine pur joia.